Ja hem arribat! Bé, ja hem fet la ruta. Hem vist on estava el Llampec, la casa de Jesús Moncada, l'església, i ara ens dirigim cap a la mina. Bona nit, és dijous, dia 18, són les 21:03 de la nit i per fi estic parlant amb els meus companys que han anat a la sortida de Mequinensa i realment m'està agradant molt totes les experiències que m'estan explicant i les fotografies que m'han passat. Crec que és una sortida molt interessant i és una pena que me l'estigui perdent. Però, bueno, espero que realment s'ho estiguin passant molt bé i que acabin de disfrutar el dia que els hi queda. Doncs bé, de bon matí hem anat a fer una caminada i a veure l'entorn amb més tranquil·litat. Em trobo ara a la plaça d'Armes, que crec que era una cosa que calia ensenyar al meu videoblog. Aquesta sortida m'ha semblat genial, ja que vam poder observar l'entorn que Jesús Moncada descrivia en el seu llibre El cafè de la Granota. A més, vam tenir el plaer d'assistir a un museu en el qual hi havien exposats diferents quadres que va realitzar el mateix autor. Un d'aquests, que és el que posarem i adjuntarem en el nostre videoblog, ens expressa la pèrdua degut a l'enderrocament de l'empresa Endesa del poble de Mequinensa. Per això, la cara de l'home que està representat és buida.